si fa o no fa són els mateixos. Si no són 19, són 14. Aquí ens toca encara fer molta feina, perquè no hem de declarar la independència sense el convenciment que tots els que vivim en aquest país hi seguirem vivint cada cop més dignament, podrem guanyar-nos la vida treballant com sempre hem fet i decidirem nosaltres què fem amb els nostres recursos. I això, utilitzar sàviament els nostres recursos, segur que nosaltres ho sabrem fer. Hem viscut en un estat que no només ens ha espoliat, sinó és un estat que ha malgastat, que ha rebut quantitats enormes de diners d'Europa, ens ha espoliat quantitats encara més grans de diners als catalans que dels que han vingut d'Europa i els està malbaratant. No saben gestionar, s'estan ensorrant i ens volen ensorrar nosaltres. Doncs per què hem de permetre-ho? No volen canviar, però nosaltres sí. Doncs això és el que hem de fer i ho hem de fer d'una forma contundent, clara, unitària, repeteixo, democràtica i estan tots d'acord. I això és el que canviarà l'11 de setembre. Això és el que començarà a canviar de veritat d'aquí poc més d'una setmana. Perquè sortirem al carrer milers de persones fent segur la manifestació més gran que haurà fet mai aquest país, reclamant que ja d'una vegada perdem la por i iniciem l'únic camí que ens pot salvar com a poble i com a ciutadans lliures, que és el camí de la independència. I això ho sabem nosaltres i ho saben els nostres governants. Això ho hem de fer nosaltres i els nostres partits, les nostres institucions, saben que els hi ha arribat l'hora d'agafar el testimoni. No els deixarem sols, ens tindran sempre al seu costat, però fent el camí que ens toca fer. El president d'aquest país, el president Mas, quan es va presentar a les eleccions pel Parlament per ser president, ara farà aviat crec que 2 anys, l'octubre farà 2 anys, o novembre, més o menys, no recordo perquè les dates ja són, en parlem de tantes que es confonen, segur que el president Mas no sabia que li tocaria ser a ell a qui li tocaria declarar la independència. A hores d'ara ho té claríssim. Sap que ha d'acabar el seu camí del pacte fiscal, sap que això té un recorregut breu, sap que això s'està acabant, l'únic que cal és que prengui la determinació de forçar el no que tots sabem que Espanya ens dirà i a partir d'aquí, i això són setmanes, a partir d'aquí el president Mas sap quin camí li toca. Li toca convocar eleccions anticipades. Ho farà aquest mes d'octubre, ho farà el mes de desembre, ho farà el mes de febrer. Sap que hi han d'haver eleccions anticipades. I nosaltres sabem que votarem en aquells partits que en el seu programa diguin clarament que el primer que faran amb el nou Parlament és iniciar el procés de secessió d'Espanya. I això no ens ho hem d'inventar els catalans. Això ho han fet altres estats d'Europa constituïts recentment, durant aquests darrers 20 anys. Per tant, sabem perfectament el procediment i l'Assemblea Nacional, coneixedora d'aquests mecanismes internacionals, l'Assemblea Nacional, quan va definir el seu full de ruta, quan vam aprovar el nostre full de ruta al Palau Sant Jordi ara fa mig any, deixava molt clar que ara estem acabant, aquest 11 de setembre s'acaba una etapa molt, molt important, aplegar tots els convençuts. El 12 de setembre iniciem l'etapa d'obtenció de la majoria social. És imprescindible que la majoria social d'aquest poble vulguem exactament el mateix. I això en comarques com la nostra sabem que encara no és del tot cert. Quan vaig a fer actes semblants a la major part d'aquest país, queda evident, és evident, ho veus al carrer, amb les senyeres, amb les estelades penjades, amb la reacció de la gent, que